I el punt on la situació es va agreujar va ser durant una videoconferència. El programari maliciós no només va accedir a les dades personals de la mestra, sinó que va aprofitar que utilitza Meet. La plataforma de videoconferències? Sí. Al centre estem fent un projecte en col·laboració amb altres escoles on fem reunions de coordinació per aquesta via. El Meet d'Extec és l'eina corporativa i en principi és segura, no és així? Sí, però el problema no era la plataforma en si, sinó el dispositiu des d'on s'operava. L'ordinador personal infectat es va convertir en el cavall de Troia. El programari va interceptar la informació sensible que s'estava compartint a través d'aquesta eina. O sigui que la infecció en un dispositiu que no sigui segur pot comprometre les dades que es mouen o es guarden en serveis teòricament segurs. Exacte. Entenc, és un risc que s'ha de tenir molt en compte.